quan va ser l'hora d'escollir un ofici, senzillament, el meu pare era cisteller i jo em vaig posar a fer de cisteller, però realment doncs, la meva afició doncs, és Igualada. Després de la guerra, el Franco va arreglar-se les coses perquè el català desaparegués i va passar una colla d'anys que no s'ensenyava. Ningú en sabia. Jo tampoc. Ara, l'única cosa que a casa hi havia doncs, el patufet d'abans i allà vaig aprendre de llegir en català. Realment no teníem pas masses coneixements, però amb aquells pocs coneixements vam començar uns cursets de català al centre catequístic que després, a l'any 62, es va reobrir l'Institut Garcia Foses i l'AMPA de l'escola hi va posar classes de català. Amb tot això ja va venir la tasca d'Òmnium Cultural que, sent viu el Franco, devia ser per allà l'any 73 o això, es va fer classes de català a totes les escoles públiques d'Igualada. Al portar el meu nano a Garcia Foses vaig passar a formar part de l'AMPA de l'escola i això em va donar ocasió de conèixer què havien estat els senyors Garcia Foses, que hi havia un patronat, recordar la memòria dels senyors Garcia Foses, però sobretot la seva intenció de que ells volien la promoció de la classe obrera a base de que els obrers assolissin un bon ensenyament. Aquí a Igualada doncs, feia uns anys que venia l'F-18 dintre del Festival d'Aviació i a una colla de col·lectius doncs, ens va semblar que era vergonyós que vingués un avió de guerra. Ens va costar uns quants anys d'anar allà a protestar, però al final vam tenir la satisfacció de que l'F-18 no ha vingut més aquí a Igualada. Vam guanyar una petita batalla. La guerra no s'ha guanyat. Contra l'armamentisme s'ha de seguir lluitant perquè és horrorós que els països que ens diem civilitzats estem fabricant quantitat d'armament que enviem al tercer món perquè allà es matin. Ara mateix em sap greu que la situació econòmica d'Igualada no és gaire falaguera, però amb tenacitat, els igualadins ens en sortirem. Ara hi ha un moviment que és esperançador i és que el jovent ha entrat a formar part de coses, que el jovent es fiqui amb les entitats, que el jovent doncs, creï coses a la seva mida, i per tant doncs, hi ha una colla d'entitats i una colla de coses que crec que és l'esperança d'Igualada. Els moixonguers en són uns, ja dic que aquestes danses populars en són unes altres, la teixidora, la collanada, totes les coses on hi participa el jovent, darrere del jovent hi ha l'esperança tota una vida que els espera.